Totes les coses comencen i acaben. I també aquesta sèrie de contes que he anat gravant des del dia 15 de març havia d'acabar. He gravat més de 50 contes en castellà i en valencià i este és el meu últim en valencià. I és un conte que a mi m'agrada molt, de les mil i una nits, té moltes versions, fins i tot Borges va fer una que es diu Els dos que somiaren. I diu així: diuen els homes que saben, però Alà sap més, que en la famosa i antiga ciutat del Caire hi hagué un home ric, un home posseïdor de grans riqueses, però tan magnànim i liberal que les va perdre totes i només conservar la casa de son pare. I hagué de posar-se a treballar per a guanyar-se el pa. Un dia en què havia treballat durament, en què estava tan cansat, la son el va tombar baix d'una figuera que hi havia en el jardí de la casa de son pare. I aquella nit somià que se li apareixia un home tot amerat, tot xopat, i es treia de la boca una moneda d'or, li la donava i li deia: ves a Isfahan, a Pèrsia, allí està la teua fortuna. Aquella matinada, quan es va despertar, va emprendre el camí, sense pensar-se ni poc ni molt, i afrontar els perills del desert, de les naus, dels pirates, dels idòlatres, de les feres, dels homes, dels bandits, dels lladres, i per fi arribar a Isfahan, amb les robes trencades, amb el cabell brut, la barba descuidada, ell, brut i sense una moneda en la butxaca. Tenia fam i va acostar-se fins a la mesquita per a sopar la sopa dels pobres. Estava tan cansat que només acabar de sopar es quedà dormit allí en el pati de la mesquita. I volgué el destí que aquella nit uns lladres entraren en una casa que hi havia pegada justament al costat de la mesquita. I com feren soroll, els habitants de la casa obriren les llums i començaren a demanar socors, i aleshores els lladres s'espantaren i fugiren per les teulades, atravessant les teulades de la mesquita. El cap de la policia, quan va arribar allí, va fer regirar la mesquita i trobaren aquell home dormit. El portaren a la presó i el fuetejaren, l'assotaren amb canyes de bambú fins que caigué desmaiat, intentant que confessara que ell formava part d'aquella partida de lladres que havien entrat en la casa just al costat de la mesquita. Quan va recuperar el sentit, al cap de 3 dies el portaren davant del jutge, del cadí. I el cadí li va preguntar: qui eres i quina és la teua pàtria? I ell li contestà: la meua pàtria és la famosa i antiga ciutat del Cairo, i jo sóc Yaqub el Magribí. I què fas, ací, a Pèrsia, tan lluny d'Egipte, de la teua casa? L'home volgué contar-li la veritat i li digué que havia tingut un somni en el qual un home s'havia aparegut i li havia manat que anara a Isfahan, on estava la seva fortuna. Ja veig quina era la meua fortuna, va dir, rebre totes estes bastonades i fuetades i gaudir de la generositat de la vostra presó. El cadí començà a riure, mostrant-li els queixals de l'enteniment, i la campaneta es partia el pit de riure, i quan pogué parar de riure li va dir: home, desatinat i boig, fins a 3 voltes, he somiat jo amb una casa en el Caire, en la qual en el jardí hi ha una figuera, i al costat de la figuera hi ha un rellotge de sol, i un poc més enllà hi ha una font. Baix d'eixa font hi ha un tresor. Tu creus que jo abandonaria la meua posició, la meua família, el meu país, per anar a buscar una quimera, una mentida com aquesta? I tu, per un somni, has recorregut països i mig món fins a arribar ací. Eres el fill d'una cabra i del dimoni. Mira,
Tinc estes monedes i torna-te'n al teu país i que no te torne a veure en Isfahan, perquè la propera vegada no seré tan benèvol. Aquell home agarrà aquelles monedes i se'n tornà al Caire, a la seva casa, i entrà en la seva casa i anà s'enfilat directe al jardí. I va veure aquella figuera en la qual ell havia tingut aquell somni, i al costat un rellotge de sol, i un poc més enllà una font. Va excavar allí baix de la font i va trobar un tresor, aquell tresor amb el qual havia somiat el jutge d'Isfahan. I així va ser com Alà el beneí i el recompensà. Beneïts vosaltres i aquell que no mor. Moltes gràcies per haver estat ahí, per haver escoltat els meus contes i per haver-los compartit, i espero que la propera vegada que ens trobem pugueu escoltar els meus contes de viva veu i no a través d'un aparell.